Gràcies, presidenta, consellera, diputats, diputades. Vull començar aquesta interpel·lació intentant fer una radiografia de quina és la situació actual dels treballadors públics a Catalunya. Mentre el govern de la Generalitat redueix, entre d'altres, el personal indefinit o no fa res per afrontar les possibles conseqüències de les sentències provinents dels tribunals europeus sobre l'equiparació entre els drets dels interins i dels funcionaris, o no calendaritzen les pagues que deuen als treballadors del 2013 i del 2014, vostès el que fan, entre d'altres, és augmentar el nombre d'interins un 14%, tot això amb les seves dades. Augmentar el personal en situació temporal, augmentar els alts càrrecs un 11%, els directius un 13%, augmentar els eventuals, que com vostès saben són aquells assessors anomenats a dit per als alts càrrecs, un 14%. Per tant, mentre vostès van precaritzant la plantilla dels servidors públics i no recuperen els drets que van perdre en una situació d'urgència, que era certa, que era veritat, que hi havia aquesta situació d'urgència, però que ara fins i tot vostès reconeixen que ja no existeix, el que estan fent és inflar els càrrecs polítics de confiança. Mentre els funcionaris de la Generalitat han perdut el 20% de la seva capacitat adquisitiva o han perdut el seu complement de productivitat o les seves aportacions als plans de pensions, el que fa el govern és crear més estructures processistes on endollar els seus escuders de la causa. És a dir, més precarietat versus més endollisme, més temporalitat versus més vividors del procés. El govern en el seu moment va tenir molta pressa a retallar, però molt poca té pressa ara per recuperar els drets que han desaparegut i que no tenen els treballadors. I els posaré alguns exemples. Miren, les estructures dels diferents departaments de la Generalitat es basen en una estructura piramidal en què comença pel president de la Generalitat, segueixen pels consellers, els secretaris generals, directors generals, subdirectors, caps de servei, caps de secció i funcionaris base. I aquests tenen una retribució acord amb les seves responsabilitats. Fins aquí tot correcte. És veritat que podríem entrar a debatre si són les remuneracions correctes o no, però bé, fins aquí tot correcte. Però després, cada un d'aquests departaments que existeixen a la Generalitat, hi ha una sèrie d'entitats, hi ha una sèrie de societats, de consorcis, de fundacions, que tenen la seva pròpia estructura, tot i dependre d'algun d'aquests departaments. I quina és la sorpresa? Que molts dels alts càrrecs d'aquestes entitats, d'aquestes fundacions, d'aquestes societats, pugen. Els seus sous són més elevats que els dels seus superiors. I els hi posaré alguns exemples, que n'hi ha molts, però els hi posaré alguns. Mirin, el director general dels ferrocarrils de la Generalitat té un sou equivalent al del president de la Generalitat amb 136.000 euros. Però no prou amb això, el president de la mateixa entitat té un sou de 128.000 euros. És a dir, que aquests càrrecs cobren més que els seus superiors, que són els consellers o els secretaris generals. Però podem seguir amb molts més exemples. El director de l'Incasòl té un sou de 115.000 euros. El director de l'ACA de 140.000 euros. El director del Consorci Sanitari de Terrassa, 109.000 euros. De l'Agència de Residus de Catalunya, 110.000 euros. I ja de traca i mocador, és el cas del gerent del Consorci del Port de Mataró, que cobra 132.000 euros. Però, a més, complementa el seu sou com a gerent del Consorci de Portbou amb 37.000 euros, per si de cas anava just quan arribava a fi de mes, que li donessin una pagueta, no?
I així podríem acabar tot el nostre temps d'interpel·lació. En sèrio pensen, consellera, que els pressupostos que ens van presentar són acceptables amb tot això que li estem dient? I què passa mentre succeeix tot això? Doncs que els servidors públics no recuperen els drets que vostès els hi van treure. Jo em pregunto si aquesta serà la seva política en el futur. Bé, en tot cas, en el futur si sempre que continuïn governant. Perquè vostè creu que posar al capdavant de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya el senyor Agustí Colomines, que és qui ha de formar a tots els funcionaris de l'administració, és del tot neutral? El que no sé és què faran amb tots aquests organismes i amb totes aquestes entitats creades al servei del procés, que ens costa als catalans més de 300.000 euros només amb els càrrecs com el senyor Viver Pissunyer de l'Institut d'Estudis de l'Autogovern, el senyor Víctor Cullell, secretari per al desenvolupament de l'autogovern, o el senyor Josep Maria Reniu de l'Oficina per la Millora de les Institucions d'Autogovern. Senyora consellera, després de tots aquests exemples i molts més que els hi podria posar, el que li demano és que surti en aquest faristol i demani disculpes al poble de Catalunya en nom del govern per l'engany que estan fent dia rere dia a la nostra societat. Queda clar que qui ens roba no és Espanya. Qui s'aprofita dels recursos públics de Catalunya és l'establishment català amb el consentiment del seu govern i també dels seus socis de la CUP. Com poden veure, diputats i diputades, unes polítiques socials molt adequades. Els pressupostos més socials de la història, deien, oi? Doncs menys mal que eren els pressupostos més socials. I després d'aquest parèntesis, doncs tornem al que vostès estan traient en els treballadors públics. I m'agradaria fer-li una sèrie de preguntes, consellera. Em podria respondre quan es seuran amb la voluntat de negociar, que no d'informar amb els sindicats per calendaritzar el retorn de la paga del 2013 i del 2014? Em pot respondre, senyora consellera, què faran per recuperar les 2 hores de menys de l'horari lectiu del professorat docent més grans de 55 anys? Em pot dir quan faran una oferta d'ocupació pública que iniciï la recuperació de plantilles? Pot explicar-me, consellera, quina és l'estratègia que seguiran per recuperar les places de funcionaris que teníem abans de les retallades del 2012? Què faran per reduir la temporalitat? Què passa amb el Fons d'Acció Social? En definitiva, consellera, deixin d'alimentar els seus viatges a Ítaca i comencin a treballar pels servidors públics que realment han fet un esforç personal durant tots aquests anys de retallades. Treballin per recuperar els seus drets econòmics i els seus drets socials en comptes d'anar creant estructures d'estat buides de contingut però plenes d'endoïsmes. Prioritzin els recursos per fer de la nostra administració pública un exemple de gestió i no pas un exemple de malbaratament. I deixin el seu victimisme aparcat i assumeixin les responsabilitats que els hi pertoca com a govern. Canviïn el rumb del seu model i busquin reduir el greix per intentar augmentar el múscul. I si no es veuen capaços per tots els compromisos que han adquirit, deixin pas al nostre grup parlamentari que està disposat a treballar pel conjunt dels catalans i no només per uns quants. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Mejía.